Bétera és un municipi situat a només 18 quilòmetres de València que pertany a la comarca del Camp de Túria. El seu terme, amb una superfície de 75 quilòmetres quadrats, s'estén fins als peus del Parc Natural de la Serra Calderona, el que fa que tinga un patrimoni natural de gran qualitat. En l'actualitat, Bétera compta amb vora 20.000 habitants i la Universitat de València ha volgut contribuir a la formació i continu aprenentatge de la població a través de la introducció del programa Universitat i Societat, Unisocietat, en el municipi. La comarca de Camp de Túria presenta característiques típiques del clima mediterrani. Es troba molt pròxima a la mar i confinada entre la Serra Calderona i els relleus més importants del centre de la província de València. Presenta un màxim pluviomètric de tardor, sempre esperant aquests temporals, aquests episodis de temporals de llevant que donen precipitacions prou importants i generals a la comarca i un segon màxim de primavera. Es tracta d'una zona on un marcat caràcter agrícola i els llauradors de la zona saben que les tronades perilloses o les que poden portar un bon regó en època de sequera són les que formen a la comarca de Serrans, a la Foia de Bunyol o a la plana d'Utiel-Requena, que després segueixen en direcció oest-est passant per damunt de la comarca. El programa Unisocietat, destinat a majors de 30 anys, desenvolupa els principis de la formació al llarg de la vida al territori valencià. Este projecte educatiu, impulsat pel Vicerrectorat de Participació i Projecció Territorial, ofereix als habitants l'oportunitat d'ampliar els seus coneixements a la seva comarca assistint a classes de forma regular. El curs acadèmic es complementa amb excursions i altres activitats formatives, a més d'un cicle de conferències gratuït i obert al públic en general en els municipis que acullen el programa. En l'actualitat, el programa de la Universitat de València s'imparteix a Alzira, Benetússer, Cullera, Gandia, l'Eliana, Massamagrell, Ontinyent, Paterna, Quart de Poblet i Requena. A més, enguany, començaran a impartir-se un cicle de conferències per a sensibilitzar a la societat local de la importància de la formació al llarg de la vida a Bunyol i Bétera, que seran seus d'Unisocietat a partir del proper curs 2018-2019.